Per què he de fotre'm jo? Per què renegues del teu cor? Per què segueixes deixant que em fereixin quan en realitat vols tornar a la meva vera? Per què segueixes ficant-te al llit amb altres? Tan necessitat estàs de tenir sexe amb elles? Et va agradar convertir-te en un esperpent que no veu el cor sinó només un cos? Perquè per molt que t'he defensat, per molt que t'he volgut, encara que t'he demostrat que jo et seguia esperant, tu has seguit amb els teus 13, fent cas als teus amiguets que no són més que sacs d'esperma amb un munt de merda. Els que deixes gairebé que et facin una... tot sigui perquè ells no et donin d'esquena. Ets patètic i un nen. Per voler ser algú te'n vas anar amb el diable. Vas sacrificar un enzaret que va arribar a la teva vida per fer-te feliç un tantet. Encara que no és res comparat a poder tenir un cos on ficar mà. I si els amics t'aplaudeixen la gràcia, ja vas triomfar. Quin pallasso de merda. A veure quan et puto despertes, encara que suposo que seguiràs ficant al llit amb tota mena de noies. El més important és quedar bé amb els teus amigots, no sigui que es riguin de tu.